en un poble de la Ribera Alta que mirava de lluny les muntanyes de Sant Bernat, vivien dos xiquets. Nil, Laia. en aquest poble les tormentes eren cada vegada més grans. I els vells més savis deien: És culpa del drac que viu al cim del cavall Bernat. la llegenda contava que el drac immens i solitari estava molt trist perquè la gent s'havia oblidat d'ell. I és que el seu benestar estava força lligat a la natura. Si la natura patia, també ho feia ell, i cada vegada estava més trist i plorava. Un bon dia, tota aquesta tristesa va generar una onada de llàgrimes tan gran que el riu no va saber com fer-se càrrec. Cada llàgrima seua soterrava camins i cases d'un vel d'aigua i de fang. Un dia, Laia i Nil van decidir-se a actuar. Tenim que fer alguna cosa. Anem a investigar què és el que està passant. Pugem al cim de Sant Bernat. Vinga, caminar. Vinga. Hola, el camí està ple d'aigua i d'arbres caiguts. Mira, una cova misteriosa. Anem a veure. Mira, està plena de pedres brillants. Són les llàgrimes seques del drac. Abans eren llàgrimes d'alegria, però quan el poble va oblidar que la terra s'havia de cuidar dia a dia, es tornaren en seques i destructives. Es guardem unes quantes per a orientar-nos? Sí, en el saquet, posa-les. Vale. Vinga, doncs ràpid. Uf, este camí cansa molt, Uf. Ja hem arribat. Quines vistes! Mira, és un drac. Que està plorant. Acostem-nos. Hola, senyor drac. Per què plora tant? Va tot bé? Ningú no respecta la terra. Els rius estan bruts. De veres. La mar plena de grissalles. I l'aire no és pur. Tot allò que em fa feliç i fa que no em sentisca sol està desapareguent. Tinc una idea. No podem llevar la seva tristesa, però podem ajudar-lo a transformar-la. Anem al poble i contem als veïns el que està passant. Vinga, anem. La gent va reaccionar amb tota la força de la que és capaç un poble. Netejarem el riu I construïren un llac. i plantarem arbres i flors. Les meues llàgrimes ompliren el llac i així torna la vida. Allí pescarem I jugarem. i contemplaren les estrelles. Estava molt content. Ja no destruïa, sinó que construïa bellesa. El meu cor bategava. Mireu, les pedres estan il·luminant-se. Són les llàgrimes seques del drac que estan recuperant l'alegria. Hola. Ara sóc feliç. Promet controlar les meues emocions. Amb el temps, el llac es va convertir en el cor del poble. Un record viu de que fins i tot en la tristesa es pot trobar una forma de créixer i fer el bé als altres. Ja no em sent sol. El poble mai més va oblidar que amb esforç i unitat Qualsevol adversitat podia superar-se. I transformar-se en una oportunitat per valorar els que ens regala la vida. I conte contat ja s'ha acabat.